Figueres és l'única ciutat de l'Estat on s'aplicarà una nova tecnologia que marca el mobiliari urbà i l'identifica. Cada objecte té un codi invisible que en facilitarà la recuperació en cas de robatori. De fet, els robatoris de mobiliari urbà són, Mercè Sivina, un capítol força important en les despeses de cada municipi. I tant, aquí a Figueres, per exemple, cada any es gasten més de 25.000 euros en restituir el mobiliari urbà robat. El més preuat per als lladres són les reixes dels embornals i les papereres. Aquest any se n'han robat una 70. Ara, amb aquest sistema, objectes d'aquests parcs urbans com aquest on som es podran marcar, es marcaran de fet d'aquí a molt poc, i així es podran evitar robatoris i es podrà seguir el rastre d'on han anat a parar i es podran recuperar. A Figueres per primera vegada s'aplica aquesta tècnica i altres ciutats de l'Estat també s'hi han interessat. Un ADN sintètic únic intransferible per marcar un objecte de manera que si el roben sigui fàcilment identificable. I un spray amb un codi personal que s'obté micropunts de níquel i partícules petites de ceràmica que marquen el mobiliari urbà. És una nova tecnologia que s'aplicarà a partir d'ara a Figueres. Per una banda, un missatge preventiu, que és aconseguir que tothom sàpiga que els objectes de la ciutat estan protegits i que tenen un codi que si els sostreuen serà identificat, i per l'altra, en aquells casos en què realment se'ns roba alguna cosa o se'ns fa malbé amb un acte vandàlic, puguem prendre amb garanties les accions policials. Què passarà? A través de la signatura del conveni, els patrulles de la Guàrdia Urbana portaran làmpades de fluorescència ultraviolada i també un microscopi que permetrà, quan doni fluorescència, un microscopi portàtil que permetrà augmentar aquests micropunts i veure la codificació única que té aquell producte. Posen el microscopi, identifiquen el còdic, d'aquest còdic va a la central li diu si és el titular del bé, o si es posen en contacte via telèfon amb el titular del bé, diu si aquesta persona realment la identifica com algú que el conec i tal. Si és per contra una persona que no coneix de res, aleshores passa a poder-se detenir perquè és per robatori. Els responsables d'aplicar aquesta tecnologia que permet identificar mobiliari urbà com aquest ja s'ha posat en contacte amb companyies de serveis per identificar el coure i evitar així que els hi robin. Sion Biurun, TV3, Figueres.